Un noi marroquí de 24 anys va morir ahir en rebre una descàrrega elèctrica quan treballava en una obra per una empresa a Vallbona d'Anoia. La seva família diu que no tenia contracte i que treballava sense les mesures de seguretat adequades. L'empresa ha intentat impedir per la força a TV3 obtenir informació sobre aquests fets. No tenia contracte i tampoc disposava de les mesures de seguretat que requereixen en la construcció. El noi mort ahir en accident laboral ja feia anys que els caps de setmana treballava per l'empresa Massaguer de Vallbona d'Anoia. La màquina vibradora de formigó li hauria produït una descàrrega elèctrica i va caure des d'una alçada d'uns 4 metres. Des de l'Ajuntament el que sí que han pogut verificar que no hi havia llicència d'obres, no? Aleshores no ho sabem, no sabem quin tipus d'obra s'estava fent. Per la caiguda dels 3 o 4 metres se suposa que seria un forjat o amb una primera planta. Un garaje largo, ¿vale? Y trabajarlo arriba, un jabarador así, ya está, tocarla aquí, ya está, bajar abajo y ya está. No tiene valla, nada. No estaban preparados por ahí para trabajar, ¿eh? No tienen ni andamio ni nada por ahí. No sabes si Domingo estaba trabajando sin contrato. Els Mossos d'Esquadra estan investigant els fets. L'Ajuntament obrirà un compte corrent per recollir diners per poder repatriar el cos del jove al Marroc. La versió de l'empresa Massaguer no us la podem oferir. Ahir a la tarda 2 periodistes de TV3 van intentar parlar amb el propietari i la resposta que van obtindre va ser esta. Vale, segurament, la màquina, mira, ja ens anem. Ja ens anem. Parla amb aquest senyor. Escolta, Víctor, sortim. I després es van trobar les rodes del cotxe punxades. Fàtima Llambric, TV3, Vallbona d'Anoia.